està convidada la gent de totes les edats, però bueno, la gent que més s'adhereix en aquestes activitats són gent gran, gent a partir dels 50, dels 60 anys, sobretot el grup d'exercici físic. La Mina Camina és una mica més variopinto i el Temps de Salut, doncs, és un programa de ràdio dirigit a totes les edats perquè tractem diferents temes relacionats amb la salut. És una manera de promoure, no, els hàbits saludables dintre de la comunitat. No? Ens ha donat també un aspecte relacional amb la comunitat també important, penso, per l'atenció dels pacients. I bueno, intentem això, generar una comunitat que generi salut i que sigui capaç de per ella mateixa generar aquesta salut. I l'objectiu al final és que la gent s'empoderi d'aquestes activitats, no? Amb la Mina Camina s'ha aconseguit que la gent s'empoderi del grup de la caminada i no neixi des de l'ambulatori, sinó que neixi des de l'associació de veïns, que és actualment qui genera les caminates. I amb l'exercici físic la intenció és la mateixa, que no, al final les infermeres no hi tinguin que anar o hi tinguin que anar puntualment i els mateixos pacients generin aquest espai de trobada i d'exercici físic.